Quan dues estudiants normals i corrents, la Miyaka Yuki i la Yui Hongo, es troben un llibre antic i exòtic, les seves vides i els seus destins quedaran alterats per sempre. El llibre, guardat a la biblioteca, aparentment amagat de la vista, conté la història de la crítica arribada d'una sacerdotessa llegendària. Què vol dir això? I a mi què m'expliques? Com vols que ho sàpiga jo? Oh! Oh! Com si la llum vermella les xuclés, es va obrir la porta d'un altre món i la Miyaka Yuki i la Yui Hongo es van veure immerses en la història del llibre dels 4 déus del cel i la terra. L'antic camí. El llibre dels 4 déus del cel i la terra. La història d'una noia que va fer realitat els seus somnis després d'aconseguir les 7 constel·lacions de Suzaku i a qui, a més, li van ser atorgats molts poders. Sí, ho faré. És clar que ho faré. I tant que ho faré. Faré de sacerdotessa de Suzaku i tant em moro de ganes de fer aquest paper. Escolteu tots, súbdits meus. Aquesta noia té el poder de Suzaku i és la sacerdotessa de Suzaku que ha vingut a protegir el nostre país. Moltes gràcies, sacerdotessa de Suzaku! Som a l'imperi de Conan, a la regió del sud, dins el llibre dels 4 déus del cel i la terra. Allà, la Miyaka, animada per l'emperador Hotohori, es converteix en la llegendària sacerdotessa de Suzaku. Per ella, el fet d'acceptar el paper de sacerdotessa va ser només el començament. Per poder invocar Suzaku i fer realitat els seus somnis, primer havia de reunir els 7 guerrers de les constel·lacions de Suzaku. El nom d'aquestes constel·lacions és Chichiri, Tamahome, Noriko, Hotohori, Chiriko, Tasuki i Mitsukake, i formen el grup astral de Suzaku. Tamahome era el nom del noi que havia salvat la Miyaka del perill, poc després de la seva arribada. 4 homes contra una noia? Això no és gaire valent. A veure com us ho feu, ara. Era un jove que portava el símbol del cranc al front. El primer dels 7 guerrers de Suzaku que la Miyaka coneixeria. I seria una trobada decisiva per tots dos. Miyaka! Miyaka, on ets? Miyaka! Oh, Miyaka. L'emperador Hotohori havia implorat insistentment a la Miyaka que fos la sacerdotessa de Suzaku. Miyaka!